Molt bé, molt bon dia. En primer lloc, excusar-me per haver arribat tard, però hem trobat bones obres i ens hem fet una mica d'embolic, això del GPS, la tecnologia, que és molt útil per tantes i tantes coses, quan a vegades no està prou ben senyalada, doncs no, ens ha jugat una mala passada i tot i que veníem amb temps, finalment he arribat una mica tard i sé que hi ha algú que té pressa, per tant intentaré també ser ràpida. En primer lloc, donar les gràcies per haver-nos convidat com a Generalitat de Catalunya a participar en aquesta roda de premsa, alcaldes, director del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, amics de Selvens, amics i amigues. Des de la Generalitat i des del Departament de Territori i Sostenibilitat, que com sabeu tenim com a responsabilitat gestionar els parcs naturals de Catalunya i en general els espais protegits del nostre país, creiem que un dels elements fonamentals és un dels que ha destacat el president del Consorci de Turisme de la Garrotxa, que és la complicitat. La gestió del medi natural és una gestió complexa, on intervenen molts i molts actors, algunes vegades actors amb interessos contraposats, i per tant el fet de fer-ho amb complicitat, escoltant, afavorint la participació de tothom, amb molta informació, molta pedagogia, intentant equilibrar tots aquests interessos, creiem que és un element fonamental. Segur que hi ha vegades que no ho fem del tot bé o que hi ha algú que creu que encara hi hauríem de posar més esforç, però en general aquesta és la motivació que ens guia a l'hora de fer una bona gestió del nostre patrimoni natural i de la biodiversitat que hi està inclosa. El Parc de la Zona Volcànica de la Garrotxa, que va ser el primer que va ser declarat pel Govern de la Generalitat de Catalunya als anys 80, és un exemple, crec, magnífic d'aquesta generació de complicitats que ha estat posada en valor al llarg de molts anys. Per tant, crec que és un encert que un congrés d'aquestes característiques i una iniciativa com aquesta hagi agafat com a seu el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, que a més ja fa molts anys que treballa en la línia que en aquests moments es vol impulsar i es vol, diguem-ne, fer extensiva a la resta del país i que ha d'acollir aquest congrés internacional a la tardor. Ja en el seu moment, quan es va fer la revisió del Parc de la Zona Volcànica de la Garrotxa, el 2010, ja es va incorporar el concepte de boscos madurs, es va treballar i dissenyar una sèrie d'itineraris terapèutics i per tant és un dels parcs que en aquest sentit va més avançat del país. Perquè com a departament veiem claríssim que aquesta connexió entre la natura i la salut de les persones l'hem d'anar difonent i posant en valor cada vegada més. Per què? Perquè per una banda, les persones els biòlegs, els científics que es dediquen a l'àmbit del medi ambient ja entenen que cal, o els motius pels quals cal protegir i conservar la natura, aquells elements que són més preuats del nostre patrimoni natural. Però també cal que la societat sigui conscient cada vegada més dels serveis que aquests boscos, que aquesta natura ens presta, no només aquells que són més evidents i que des de sempre hem anat explicant, com són el proveïment del que en diem els serveis ecosistèmics, l'aigua neta, l'aire pur, la prevenció d'erosió del sòl, els aliments que ens proveeix també el medi, o altres una mica més abstractes, com pot ser la captació de CO2, en aquest cas, aquest efecte embornal que tenen els boscos i que tan important és de cara al canvi climàtic, sinó altres que potser no havíem destacat tant en els darrers anys, però que en canvi, si hi pensem, tots veiem que són evidents, com és aquesta vinculació entre la natura i la salut. Tothom qui passa un temps més o menys llarg en un espai natural, passejant per un bosc, sobretot si és un bosc centenari, se n'adona del benestar que aquesta passejada, que aquest espai, si pot ser en silenci, li aporta i la generació com deia, de benestar que això provoca. Si això som capaços d'explicar-ho cada vegada més al conjunt de la societat, si a més som capaços també de trobar-hi aquest vincle científic amb els propis centres de salut, que els propis metges i terapeutes hi vegin un element no només de cura, sinó també de prevenció de segons quines malalties, moltes d'elles relacionats amb l'estrès, amb la ment, amb aquestes malalties més modernes del segle, finals del segle XX, del segle XXI, doncs crec que podrem donar un pas més endavant i segur que és un bon complement a les teràpies tradicionals i que en algun cas fins i tot pot ser substitutiu d'algunes substàncies químiques que potser són més ràpides i més fàcils però que no són tan saludables i estem parlant de salut.
Per tant, nosaltres, com a Generalitat, estarem sempre al costat, formem part d'una taula amb el Departament de Salut, també, on es treballen tots els temes que tenen a veure amb salut i medi ambient, tots els temes relacionats, per exemple, amb la qualitat de l'aire ho són molt, i ara hem incorporat el treball dels itineraris terapèutics i dels boscos vells o els boscos madurs també dins aquesta taula amb el Departament. Un dels elements que potser tenim una mica pendents és el fet d'establir, com comentava ara també el Jaume, quina és la xarxa de boscos madurs que tenim a Catalunya. En el seu moment es va fer un primer inventari de boscos que reuneixen les condicions adequades per formar part d'una xarxa ja més establerta de boscos madurs a Catalunya. En aquests moments tenim aquest treball que podríem dir que és un treball de base, però el que segurament falta és una segona part, que és consolidar una protecció legal d'aquests boscos per tal que puguin seguir amb aquesta evolució natural i puguin seguir envellint i, per tant, potenciant cada vegada més les seves propietats com a boscos terapèutics. Per fer això, entenem, com deia al començament, que cal tot un procés participatiu i de generació de complicitat, sobretot amb la propietat d'aquests boscos. Una propietat que hi haurà casos en què serà de la Generalitat de Catalunya, que és un dels principals propietaris forestals del país, el Govern de la Generalitat, però en altres ocasions seran boscos comunals, que són propietat de veïns o de municipis, i en altres ocasions seran propietaris privats que tenen aquests boscos i que poden tenir dues aproximacions cap al seu patrimoni forestal. Una, que potser sigui de conservació d'aquell espai perquè l'han heredat d'anys i anys i no s'ha explotat forestalment, o poden tenir també l'interès absolutament legítim de fer-ne una explotació més activa. En aquest sentit és on hem de trobar aquest equilibri i aquest treball conjunt per veure quins són els mecanismes que hem de posar sobre la taula per protegir aquests espais que poden passar per la compensació d'aquest no aprofitament, pel treball conjunt, per la custòdia del territori, per molts dels elements, diguem-ne, que ja s'han estat treballant fins ara i sobre els quals tenim diferents exemples en el país, fins ara tots de caràcter voluntari, i que fora bo que fos així, però coneixent tots una mica quina és aquesta base de treball, quina és aquesta xarxa que tenim i que volem treballar. En aquest sentit, i no em vull allargar molt més, però crec que és important posar-ho de manifest, sabeu que la gestió del patrimoni natural i la biodiversitat, sobretot perquè fa els boscos, està en aquests moments una mica repartida entre els dos departaments. La gestió forestal, pròpiament dita, pertany al Departament d'Agricultura, mentre que la gestió dels espais protegits i la conservació del patrimoni natural correspon més al Departament de Territori i Sostenibilitat. En aquests moments, en el Parlament de Catalunya s'està tramitant una proposició de llei per crear una agència del patrimoni natural i la biodiversitat. En el seu moment, quan es va crear el Departament de Medi Ambient, fa molts anys, es van crear diferents agències per gestionar els diferents vectors ambientals, fora l'aigua, l'Agència de Residus, en el cas dels residus, el Servei Meteorològic, i també en van sortir d'altres en altres departaments. Però el patrimoni natural i la biodiversitat va quedar com una part estructural del departament. Amb els anys hem anat veient que això genera una sèrie d'ineficiències perquè l'administració, tots els que heu tingut tracte en alguna ocasió, és lenta, és farragosa, la burocràcia és emprenyadora, també a nivell econòmic no sempre té l'agilitat que voldríem, i en canvi, jo per exemple, que com a secretària de Medi Ambient i Sostenibilitat tinc sota la meva autoritat agències i direccions generals que formen part de l'estructura del departament, doncs he vist des del primer moment que les agències en aquest sentit són molt més àgils, tenen molta més capacitat d'actuació, de reacció quan hi ha una urgència, una emergència. Aquest any ho hem vist amb les actuacions que s'han fet d'emergència per part de l'Agència Catalana de l'Aigua, que ha pogut actuar de manera molt ràpida i econòmicament ha tingut molta més disponibilitat, i per tant ens va semblar interessant que el patrimoni natural i la biodiversitat també disposés d'una agència del patrimoni natural. Ara bé, el que no volíem era només crear una agència sense un element que li donés autonomia econòmica. L'Agència Catalana de l'Aigua té el cànon de l'aigua, que li permet fer moltíssimes actuacions de manera força autònoma, perquè no depèn del pressupost de la Generalitat, de si hi ha pressupost o no n'hi ha, com ens trobem enguany, que encara no tenim els pressupostos aprovats. Com que el cànon de l'aigua s'ingressa sí o sí i és finalista, encara que no hi hagi pressupost de la Generalitat, l'Agència Catalana de l'Aigua segueix tenint capacitat inversora. L'Agència de Residus el mateix, el cànon de residus, que els alcaldes pateixen i que després
després ens traslladen als ciutadans, també s'ingressa sí o sí, i per tant l'Agència de Residus té capacitat financera. Doncs amb l'Agència del Patrimoni Natural volíem que passés el mateix, perquè pugui operar, perquè es pugui respondre realment a les necessitats que té el territori, que té la propietat, que tenen els ajuntaments, que tenen territori en un espai protegit, volíem que també tingués un ingrés propi, que no depengués d'aquesta mobilitat que pot tenir a vegades el pressupost. I és per això que hem creat un impost amb la llei de canvi climàtic, és un impost sobre les emissions de CO2 que generen els automòbils, que la nostra voluntat és que pugui entrar en vigor a partir de l'1 de gener de 2020, que és un impost que pel ciutadà representarà una quantitat molt petita i només per a aquells que tinguin vehicles que emeten molts gasos d'efecte hivernacle, molt CO2 en aquest cas, però que en canvi suposarà un ingrés força important per a aquesta agència que podrà servir per fer tota aquesta gestió, per poder compensar. Serà el 50% del que es recapti, perquè l'altre 50% anirà per temes de canvi climàtic, però on també la biodiversitat i el patrimoni natural hi tenen un paper a jugar. Per tant, ha de ser una agència forta, que tingui un ingrés constant, que li permeti realment fer feina, i no això que ens ha passat potser una mica al llarg dels anys, i que potser alguns dels que esteu aquí ho heu patit, que quan es declara un parc natural o quan tu tens un espai amb un parc natural, en el seu moment, quan comença, es generen moltes expectatives, però després, com que amb el pressupost sempre s'acaba retallant per una banda o per una altra, o hi ha d'altres prioritats, que s'han de posar més mestres, que s'han de posar més metges, que s'han de posar més Mossos, que s'entén que hi hagi en altres moments altres prioritats, doncs el medi ambient sempre va una mica a coix. Doncs el que volíem era dotar-lo d'un ingrés que fos finalista i autònom i que pugui funcionar bé de cara a aquesta gestió del patrimoni natural. Per tant, el futur es presenta millor del que ha estat fins ara. I en aquesta agència del patrimoni natural, on els boscos, en principi, en el seu conjunt, no hi serà la gestió dels boscos perquè continuaran al Departament d'Agricultura, sí que hem arribat a un acord amb el Departament d'Agricultura per, cogestionar els boscos de titularitat de la Generalitat de Catalunya. En aquest cas hi hauria un canvi, perquè aquí sí que hi participaria el Departament de Territori i Sostenibilitat, i després que l'agència i el departament planificarem i ordenarem de comú acord la xarxa de boscos singulars, madurs i d'evolució natural de Catalunya. És a dir, que haurem de treballar el Departament d'Agricultura i l'agència aquesta xarxa per tal de donar resposta a tots aquests plantejaments que fins ara feia el Jaume. Crec que són uns elements que han de poder ser molt positius de cara a la gestió del patrimoni natural i la biodiversitat del país. Serà una agència amb molta participació de tots els agents i tots els actors que hi tenen a veure, força descentralitzada, amb un paper molt important també dels òrgans gestors dels espais de protecció especial, com ara els parcs naturals, i que confiem que pugui poder superar aquells problemes, sobretot econòmics, que hem anat arrossegant durant tots aquests anys en la gestió del patrimoni natural, però no només els econòmics, sinó que realment sigui un organisme que sigui àgil, que sigui eficient, que sigui modern i que doni resposta ràpida a totes aquelles necessitats que té el territori. Per tant, tornant una mica al tema que ens porta avui aquí, que és aquesta celebració d'aquest congrés internacional, només vull dir que felicitar a l'associació Selvans, a la Fundació, per la seva perseverança, perquè aquest és un tema que el porten treballant des de fa molts i molts anys, quan encara ningú en parlava, ara més o menys tots n'hem sentit a parlar, hem llegit contres de l'avantguàrdia, se'n parla en els mitjans, a la televisió, i el tema dels boscos madurs i la seva importància per la salut ara mateix és un element molt conegut, però quan ells en van començar a parlar, la veritat és que van ser molt i molt pioners a casa nostra, jo diria inclús al conjunt d'Europa, han sigut constants, han estat perseverants, han anat allò picant pedra, i aquest congrés que celebrarem ara a la tardor i en el que estem molt contents de poder-hi participar com a Generalitat, doncs és una mica la culminació d'aquests anys de feina i d'anar picant pedra, que al final és el que s'aconsegueix un millor resultat, quan un és perseverant i creu en allò que està fent. Per tant, moltíssimes felicitats.